Història de Xixona al balcó, capítol 16, el camí major d'Alacant. Quan Jaume I va conquerir aquestes terres en l'any 1258, Xixona es va convertir en una població molt important per al nou regne, perquè per una banda era porta d'entrada i eixida de la corona d'Aragó i també punt fronterer amb Castella. En la part sud del nostre terme municipal es va establir un punt de control, la zona del Molinell. Per Xixona passarà el camí major d'Alacant que unirà Alacant amb la capital del regne, València. En aquest camí es produirà un xicotet canvi en l'itinerari respecte a l'època anterior, a l'època almohade, perquè ara es pujarà la Carrasqueta per anar al Coll, que és una població fundada en l'any 1256 i està completament repoblada per cristians. Per on passava el camí major d'Alacant per Xixona? Inicialment es creuava el pont d'Alacant, pujaven el carrer La Vila, carrer Abadia, carrer Colomers, i allí, a l'esquerra, anaven cap a la zona del Trinquet, on hi havia un hospital per a caminants, i a la dreta passarien a l'Església Vella o Església de Santa Maria. Després creuaríem per l'actual carrer Santana, que en aquella època no existiria, aniríem al Raval, eixiríem de lo que és el poble per anar al barranc, al bancal de Malany, d'allí a la font de Cotelles, la font de Grau, i per allí creuarien cap a l'ermita de Sant Antoni, on hi havia una cruïlla de camins. Si continuaven per el riu de la Torre, anirien a la Torre de les Massanes, i si anaven per la costa, pujaríem al Coll. Ja saps, jo em quedo a casa. Queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.